Si ens hem de preparar pel futur, hem de pensar en una Girona digitalitzada, connectada al món i garantir polítiques per reduir la bretxa digital amb la gent gran o persones amb dificultats. Parlem d'una Girona connectada a Europa, digitalment també connectada, però també vertebrada amb molts barris ben connectats. I és ben cert que a Girona tenim barris amb personalitat pròpia, però també s'ha de treballar perquè aquesta personalitat tingui aquest reconeixement i hi hagi vida a cada barri. És un altre dels elements que podem enfortir i millorar la connexió entre barris. També parlem d'una Girona vertebrada, cohesionada, amb barris més ben connectats, capital de la seva àrea metropolitana, que lideri amb generositat, escoltant, sent tractora de projectes, com per exemple el Pla de Mobilitat Supramunicipal que dona visió d'àrea urbana. És el primer cop que s'analitzarà de forma íntegra la mobilitat entre Girona i voltants. Per primera vegada, 11 poblacions treballaran de forma conjunta en un pla de mobilitat urbana. Molta gent ens demana més transport públic. Si diguem que Girona ha d'estar formada per barris ben connectats, això també vol dir que Girona ha d'estar connectada amb el dia a dia de la gent.